que avui pot estar de festa i que pot estar orgullosa d'estar protagonitzant un dels prides més massius de la història de la ciutat, perquè podem estar avui aquí de festa perquè les entitats que ens acompanyen i moltes que ens han precedit, hi ha hagut gent que ha donat la vida lluitant pels nostres drets i les nostres llibertats. Així que avui és un dia de reivindicació, un dia de lluita lenta, de lluita festiva, però de lluita. Gràcies, per veritat, de tot cor, gràcies. Gràcies per omplir els carrers de Barcelona, les places de Barcelona, d'orgull LGTBI. Vosaltres feu la millor ciutat de Barcelona. Per mi és un honor ser la primera dona bisexual alcaldessa de Barcelona. És un orgull, per mi és un gran orgull no només ser la primera dona bisexual alcaldessa d'aquesta ciutat, sinó ser una ciutat que és pionera en la defensa dels drets i les llibertats de la gent. Llibertats quan a la gent la perseguien per estimar com volem. Per tant, de veritat, gràcies. Jo només tinc paraules d'agraïment. Per mi és un honor que no hi ha paraules per descriure representant aquesta ciutat meravellosa, estimada arreu del món, una ciutat que és referent internacional i que és referent LGTBI. Gràcies! Afegir una cosa, que efectivament Barcelona és una ciutat orgullosa, una ciutat de llibertat, també de llibertat sexual, una ciutat on hem d'estimar com vulguem i a qui vulguem sempre des del respecte, perquè love is love i Barcelona vol ser una ciutat referència mundial de l'amor lliure, i l'amor lliure vol dir també solidaritat i pensar en totes aquelles dones i homes LGTBI arreu del món que són perseguides simplement per ser com som. Avui hem de sentir el nostre crit d'amor i de solidaritat. Cridem des d'aquí i diguem-ho que no estem soles, que Barcelona està amb elles, que les estimem i que Barcelona sempre, sempre serà una ciutat oberta al món i acollidora per totes les persones i per les persones LGTBI. Ara mateix, i és l'últim que us he de dir, ara mateix, això no són paraules abstractes, ara mateix a la Mediterrània estan morint milers de persones ofegades per culpa de les polítiques europees. I hi ha un vaixell de Proactiva Open Arms que té 60 persones a sobre i que Itàlia no les vol rebre. Barcelona sí, Barcelona vol acollir. La Barcelona LGTBI. Gràcies!